Montblanc recordarà amb un simposi aquest proper dissabte la figura de Joan Poblet i Teixidor just l'any que es compleix el centenari de la seva mort. Advocat, historiador i escriptor, Poblet i Teixidor va ser una de les grans figures dels primers anys del segle XX a Montblanc. Va promoure diverses publicacions escrites com el setmanari Conca de Barberà o la Gaseta de la Conca, a més de col·laborar amb desenes de publicacions. Però sobretot va ser un gran defensor de l'associacionisme agrari a la Conca de Barberà. Creia que l'agricultura només podia progressar fugint dels individualismes per superar així els estralls que va provocar la filoxera a la comarca. I llavors ell va maldar, va treballar al llarg de tota la seva vida, que llàstima doncs, que va morir el 18, per l'associacionisme de la pagesia, o sigui que era l'única manera de superar els greus estralls que havia provocat la filoxera. I llavors el que volia era que els pagesos s'associessin, però no només pagesos i jornalers, sinó juntament amb propietaris, o sigui, ell no creia en la lluita de classes, o sigui, creia que tothom que treballa o viu de l'agricultura havia d'anar junt. Aquest simposi, que se celebra en el marc dels actes dels 35 anys de l'Arxiu Comarcal de la Conca, ha de servir per posar en valor la seva figura i el seu llegat, potser un dels més oblidats de la història recent de la vila. Aquí a Montblanc, doncs, potser els més coneguts són el Josep Conangle i Fontanilles, el seu cosí de lluny, Josep Poblet i Gavarro, que va ser un gran escriptor, i ell potser és el gran oblidat i potser doncs, és, o segurament és, va ser molt més important a nivell associatiu i a nivell de concepció de la societat que aquests altres. La jornada arriba tot just uns dies després de que el passat 20 d'octubre es complissin 100 anys de la seva mort. El simposi tindrà lloc aquest dissabte a partir de 2:15 del matí a l'antic hospital de Santa Magdalena.